Jo sóc la Núria Salan. Veig que teniu en pantalla el rètol amb el meu nom. Sóc la presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, que és la filial tècnica de l'Institut d'Estudis Catalans. Tot i que som la societat més petita de totes les societats que configuren l'Institut d'Estudis Catalans, us diria que som de les més actives. I aquest darrer any i mig ens ha posat en el lloc on cal posar la tecnologia, és a dir, per davant de moltíssimes altres coses. Ha estat la tecnologia la que ens ha ajudat a tirar endavant moltes necessitats, a solucionar molts problemes. Sempre defineixo l'enginyeria com la capacitat de solucionar problemes amb enginy. I en aquest cas, un dels grups de treball que tenim a la Societat Catalana de Tecnologia és el grup d'energia, en el qual en Francesc Bonvehí és un dels representants. I aquí agraeixo moltíssim la seva tenacitat i constància a l'hora d'organitzar, impulsar i no defallir en la celebració d'aquest cicle de conferències. La conferència d'avui segur que us colpirà i segur que us farà pensar, eh? No us deixarà indiferents, aquesta és la paraula que ara no m'estava sortint. Mare del Senyor, no sé si és l'hora, és l'edat o tot plegat. Doncs no us deixarà indiferents, i aquesta és la idea. Els meus companys de la Societat Catalana de Tecnologia del Grup d'Energia han contactat amb persones referents, amb persones que tenen molta trajectòria, una trajectòria molt consolidada i que venen a compartir de manera altruista, de manera generosa, el seu millor savoir-faire, tot allò que saben fer i saben fer molt bé. Considereu, si us plau, aquest acte de generositat d'aquesta conferència d'aquesta tarda com una molt bona presentació del que som i del que volem fer, que és fer arribar la part més humana, la part més amable de la tecnologia a tots els racons de Catalunya i a tots els racons del món, si poguéssim. La meva tasca és només donar-vos la benvinguda. És un honor que em fan de deixar-me dir les paraules d'inauguració, i tot el que us puc dir és que no vull prendre temps als veritables protagonistes d'avui, que són les persones que us compartiran els seus coneixements i les seves reflexions al llarg d'aquesta tarda. Per tant, dit això, us agraeixo l'assistència. Els que sou ja socis i sòcies, us saludo com a presidenta. Els que no ho sou, us animo a que ho considereu. Ser soci de la Societat Catalana de Tecnologia són 25 euros l'any, i si sou jubilats o jubilades són 10 euros, per tant, no seria això, però sí que és veritat que des del nucli de socis fem moltes activitats i les fem amb molt de carinyo. Per tant, ens agradaria comptar amb tots els talents i no perdre'ns ni un. Però no era una falca comercial, veritablement, era només una invitació a formar part d'una família a la que m'estimo molt. Actua molt bé, doncs, Anna García, moltíssimes gràcies per actuar de moderadora, i a tots teus. Moltes gràcies, Núria. Bona tarda a tothom. Aquest cicle de política energètica i preus d'electricitat que arrenca avui en la primera sessió amb el títol El sistema elèctric espanyol pretén ajudar-nos a començar a analitzar les característiques, febleses estructurals, així com la vulnerabilitat als preus de les energies primàries. Per a parlar dels preus d'electricitat, hem d'anar a la base i conèixer bé la infraestructura i el funcionament del sistema elèctric. Com ja ha comentat Núria, recordar a tots els assistents que ens podeu fer arribar en tot moment les vostres preguntes a través del xat i que al final doncs, les comentarem. Per a tot és ben conegut tota la pujada de preus d'electricitat que ens està arrossegant durant tot aquest any 2021. Podríem parlar d'escenari inflacionista, pujades dels preus del gas de natural, pujades també dels drets d'emissions de CO2, etc., que està provocant una volatilitat en els preus d'electricitat en el mercat majorista. També podríem parlar de crisi energètica, etc. Però ben és cert que abans d'entendre tot aquest funcionament del sistema energètic, hem de conèixer de quina infraestructura disposem en el nostre sistema elèctric espanyol. La descarbonització de l'economia com a objectiu per al 2050, d'acord amb el European Green Deal, requereix d'una política energètica planificada
per a poder realitzar la transició energètica i poder migrar dels combustibles fòssils a fonts renovables amb garanties d'estabilització del subministrament energètic. En l'exponència de tots dos convidats que ens acompanyen i durant el col·loqui, sortiran preguntes, intercanvis d'opinions que posin de manifest quines febleses estructurals tenint en el territori espanyol català. Passo a presentar els dos experts, tots dos amb una llarga trajectòria professional, que ens explicaran què és el sistema elèctric espanyol i com funciona. Primer intervendrà Francesc Bonveí, ell és enginyer industrial, expert independent de la Comissió de la Comunitat Europea i membre de la SCT, que ens parlarà de la infraestructura de generació elèctrica, sobre quines disponibilitats tenen els sistemes de generació i sobre la potència instal·lada. A continuació, ens intervendrà Lluís Pinós, que és enginyer industrial, membre de la Comissió d'Energia del COEIC i exdelegat de Red Espanyola Elèctrica Catalunya, que ens parlarà del funcionament del sistema elèctric. I amb aquesta orientació també es pretén aclarir possiblement les possibles confusions que hi puguin haver. Francesc, quan vulguis, és tot teu. Bé, jo parlaré, doncs, de la infraestructura de generació elèctrica vista des de blocs estàtics, no? Les grans partides. Després, en Lluís, tots ja entrarà més en els aspectes dinàmics. Bé, tenim, evidentment, tots de diferents fonts de generació existents. L'eòlica, molt present, evidentment, potser no tant a Catalunya, però tanmateix a les Terres de l'Ebre, doncs, en tenim algun exemple. Després, els cicles combinats, que els tenim ben a prop, depèn d'on siguis. Al Port de Barcelona hi ha dues unitats de 400 megawatts cadascuna. Després, la hidràulica també, evidentment, té una gran importància, ja que alhora, doncs, que permet generar energia, també permet regular els cabals d'aigua i fins i tot tots servir per activitats d'esbarjo. I darrerament, doncs, i també doncs, és un debat que està molt present en l'actualitat i en el territori, doncs, plantes de fotovoltaiques, en el cas aquest a Camp Llum. L'embassament és el de Camarasa. De totes formes, podríem estar tot el vespre presentant postals de diferents unitats, unes més que altres, de fet. Però per mi, doncs, el sistema elèctric és que es representa amb aquesta corba de red elèctrica que dona, doncs, en temps real el funcionament i que permet, doncs, de veure que això també es repeteix dia a dia. Aquesta és la d'avui, d'aquest matí, en aquí, doncs, hi surt l'acoplament, doncs, de la demanda prevista i la potència real que s'està injectant a la xarxa. Veureu que, de fet, aquesta corba de camell es va repetint dia darrere dia i, en tot cas, tot s'assenyala que avui, al mínim, doncs, se situava a l'entorn dels 20 gigawatts i que el màxim als 30. I aquesta diferència entre màxim i mínim diari, doncs, es va repetint pràcticament dia rere. I independentment de que sigui el nivell, o sigui, que si el nivell puja a 32, vull dir, bueno, el màxim històric es situa a 40 megawatts, però això és un aspecte, doncs, que per mi sintetitza perfectament el que és el sistema elèctric espanyol. Hi ha, això es troba en moltes fonts, no? Hi ha 17 tecnologies que contribueixen, de fet, al funcionament del sistema elèctric, que injecten potència. De totes formes, doncs, les ressalto en aquí les nou més importants. L'eòlica terrestre, el cicle combinat, estem parlant de potència instal·lada. L'eòlica terrestre és el blau d'aquí, és el 25%. L'hidràulica també té gran importància en el funcionament, la fotovoltaica, el nuclear, que en potència és poc, un 6%, però que en energia generada és bastant més. La cogeneració, el carbó també, que encara hi és,
I el bombeig, les estacions de bombeig hidràulic i el termosolar, que efectivament doncs, funciona i està present. Bé, aquesta energia que genera doncs, es fa per donar resposta a la demanda que hi ha a cada instant. No? I això, la demanda aquesta, ve donada per la potència que està contractada doncs, a tot Espanya, que segons la CNMC és de l'ordre doncs, de 185 gigawatts. Llavors, això estàvem parlant doncs, de que a la part baixa teníem uns 20 gigawatts, això representa un 11%, i a la part alta, en 30, un 16%. De totes formes, els 185.500 megawatts es paguen tots, els paguem a la factura, hi ha el termo potència fixa, i per tant això es paga tot. No? Com aquesta demanda, doncs, com es reparteix? Segons la CNMC també podríem fer d'altres classificacions, però tenim sector domèstic, pímec i l'industrial. No? I com es reparteix? Doncs un 31% és la demanda del domèstic. Les pimes, que és tots sector servei, sector comercial també, doncs un 22%. I compte que l'industrial és un 47%. Vull dir que això ja ens diu que com a usuari, com a consumidor, de la butxaca directament al blau i va, que és el domèstic, però hem de tenir molt en compte que la influència dels altres dos coses ens repercutirà en nosaltres de forma indirecta, evidentment, però que si continua pujant molt el preu de l'energia, això acabarà repercutint. Això són previsions sobre que jo he fet a partir de les dades dels darrers dos exercicis sobre el que tindrem enguany. Bé, llavors, evident, aquesta potència, doncs a mesura que està funcionant les diferents unitats, això ja en si apareixen aquí una H, val? Això vol dir hores es converteix en energia i per tant també és el terme energia que ens apareix en les factures. Llavors ja veiem aquí que el nuclear, doncs, que era relativament baix, un 6%, en potència, doncs es converteix en una de les partides més altes, contribució més alta, doncs el que se'n diu el mix, no? L'energia que genera juntament amb l'eòlica. Vull dir que tenim en compte això, que a la que darrere dels watts siguin teres, gigas, megas o quilowatts, si apareix l'H estem parlant d'energia. Bé, llavors, les hores, ens ha aparegut el terme hores i cal remarcar que, doncs, evidentment, no totes les unitats, no tota la potència que està, de generació que està instal·lada, està funcionant totes les hores, d'acord? Llavors, aquestes hores que us poso aquí en la columna de la dreta i que també apareixen en el gràfic, ja veiem que són hores de funcionament, de fet, comptant la potència total instal·lada i que l'equivalent en hores són pràcticament les 8.000 i pico, que recordem que l'any té 8.760 hores. L'eòlica doncs, baixa més, hi ha més potència, però funciona menys hores, no sempre fa vent. Aquí venen barrejades aquesta partida, que és el que es deia de règim especial, que són renovables, cogeneració i residus, però estan en unes 3.000 i pico, poso que, de fet, contribueix més a la cogeneració, perquè com a solar, com a energia solar, de fet, funciona a les hores del dia i prou. No? L'hidroelèctrica, referit a la potència total, té menys hores de funcionament, però és important el mateix que el cicle combinat, com veurem posteriorment. No? La fotovoltaica en si, bé, són les renovables tots de l'ordre de cap a 2.000 hores, més o menys. D'acord?
Llavors, aquí, clar, hi ha una qüestió, sabem que els preus doncs, de l'energia elèctrica finalment s'estableixen en les subhastes del mercat marginalista i que, evidentment, la darrera tecnologia que marca el preu té importància perquè, de fet, totes les tecnologies són remunerades segons aquest. Llavors, qui tanca els preus? L'hidràulica, en un 46% pràcticament de les hores. El cicle combinat, un 21%, total, això ja se'ns en va a dos terços pràcticament de les hores. Després, evidentment, també hi ha les altres, però compte que la importància de la hidràulica, doncs, que de fet, pràcticament la meitat de les hores marca el preu final, això que ara està a 200 i pico d'euros el megawatt hora, d'acord? Bé, això és l'altra corba que també defineix molt bé doncs, l'aspecte relacionat amb el mercat, no? On aquest és d'avui, i aquí ens hi surten tots colors a baix, això és un clàssic que es va repetint dia rere dia, que hi ha una base encara de carbó, no hi ha algunes centrals que continuen funcionant, després hi ha la base nuclear, que ja es veu que la constància aquesta de les hores, les unitats aquestes, o sigui, les xifres aquestes són megawatts hora, d'acord? Després, què més cal remarcar en aquí? Bé, doncs que el cicle combinat, que és el gris aquest que veiem aquí, de fet, en aquests moments està funcionant tot el dia. El dia d'avui, tot el dia, ha estat funcionant el cicle combinat i, per tant, marcant preu i que, malauradament, doncs, és el més car. Després, tenim, tenim aquí eòlica, la solar tèrmica, que és aquest cop pal que estan aquí, són les centrals, de fet, sí, termosolars, amb emmagatzematge, el sol, la fotovoltaica, que evidentment doncs, fa sol durant el dia, la nit no n'hi ha, encara, jo no ho he vist mai, encara que faci sol. I doncs, bé, després tenim l'altre, i compte que també tenim aquí una partida relativament important, que és doncs, la importació, bàsicament, de França, que també té un preu més baix i que, de fet, no entra a la subhasta, diria jo. Això potser el Lluís ens ho podrà aclarir més. I, bé, però aquesta, la corba de red elèctrica i la d'Omie, doncs, reflecteixen molt bé doncs, les dues components del sistema, no? I que, de fet, tots són dades reals. Aquí no hi ha cap tipus ni cap mena de manipulació, vull dir, si un cas les manipulacions hauran estat prèvies. Bé, en aquí finalment doncs és recollir de fet el que ja deia, no? De que les hores que marquen preu, doncs la que més la tecnologia és la hidràulica i després el cicle combinat, no? Bueno, no, hi ha renovables, però el cicle combinat. Llavors, què passa aquí, diguéssim, que hi hagi, que s'utilitza una font renovable com la hidroelèctrica, podria ser una bona notícia si no fos perquè, de fet, degut a que la seva característica funcional, de fet, cicle combinat i hidroelèctrica, tenen prou de flexibilitat doncs, per atorgar al sistema la seva resposta correcta, doncs, i és que la hidroelèctrica, el seu preu d'oferta en el mercat, de fet, és pràcticament equivalent a la del cicle combinat. I això és el que volia compartir amb vosaltres. Gràcies, Anna. Endavant. Gràcies, Francesc, per la teva explicació, per donar-nos aquest... fer-nos aquest resum, no? Donar-nos aquest view més estàtic del sistema elèctric espanyol. A continuació, Lluís Pinós
ens donarà la visió més dinàmica, com Francesc ha mencionat anteriorment també. Lluís, tot teu per explicar-nos el funcionament del sistema elèctric, quan vulguis. Gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc, volia donar les gràcies a la Societat Catalana de Tecnologia i a la Taula Interprofessional de l'Energia per haver-me convidat a presentar el sistema elèctric espanyol dins d'aquesta primera sessió del cicle de tardor Política Energètica i Preus de l'Electricitat que organitza la Societat Catalana de Tecnologia i la Taula Interprofessional. Volia també donar-li les gràcies al Francesc per aquesta presentació que ha fet, que ens ha donat una pinzellada, una visió d'una síntesi del que és el parc de generació en el sistema elèctric peninsular. Vale? A mi m'han demanat que faci una mica d'explicació de com funciona el sistema elèctric, quines són les seves interrelacions de tots els elements que intervenen en el sector. D'acord? De totes maneres, primer volia fer a mòdul d'introducció, una mica de reflexió sobre el que és l'abast de l'electricitat. Fer la reflexió de que som molt electrodependents. A banda d'una part important de la indústria, totes les activitats de la nostra vida diària estan absolutament condicionades per l'electricitat. I no hi ha cosa que fem durant el dia que no intervingui l'electricitat d'alguna manera. Per exemple, els ordinadors. Si no fos per l'electricitat, ara no podríem estar-nos veient per la pantalla. O bé perquè el tenim endollat, o bé perquè l'hem endollat abans, o bé perquè és un portàtil i l'hem endollat abans per carregar les bateries. Internet sense electricitat no ens funcionaria. La refrigeració a l'estiu de tots els locals comercials, els magatzems, els cines, no funcionaria sense electricitat. La calefacció, tant tèrmica com amb gas natural, sense electricitat no funciona. No perquè tinguem calefacció de gas natural ens pensem que sense electricitat ens podem escalfar. La majoria dels escalfadors i dels calentadors i de les calderes sense electricitat no funcionen i cada vegada són més intel·ligents les calderes i per tant necessiten més d'electrònica i per tant necessiten de l'electricitat. Els aparells electrodomèstics de les nostres llars, no hi ha cap aparell electrodomèstic que no funcioni amb electricitat o bé perquè està endollat o bé d'una forma diferida perquè treballa amb bateries. I, per tant, diguem-ne, tenim l'electricitat a tots els nostres gestos. Arribem a casa, encenem, toquem l'interruptor i s'encén la llum. I a modo de reflexió, de segona reflexió, no? Algú recorda quan va ser l'últim tall de subministre que ha tingut darrerament? Algú se n'en recorda? Probablement no, perquè tenim un grau de continuïtat i disponibilitat de la xarxa i de tot el sistema que està per sobre del 99,7%, que és una barbaritat, i que fa que tinguem una continuïtat que ja hi estem acostumats, hi estem perfectament acostumats i ens sembla que això és algo natural. Per tant, diguem-ne, hem de veure que a darrere de tots aquests gestos que fem diàriament a casa nostra, o amb tot això hi ha tot un sistema que ara veurem una mica. Primer començarem per una qüestió, no? L'energia elèctrica és un bé que està liberalitzat, com tota l'economia, però que té una singularitat. No és un bé com poden ser les taronges, les camises, les sabates que es transporten, s'amagatzemen. No, l'energia elèctrica té unes singularitats, diguem-ne, bastant
bastant considerables. No? En primer lloc, la generació i la demanda han d'estar equilibrades instant a instant, segon a segon. Eh? Per això he portat aquí aquest dibuix del tradicional joc de la corda, en el que, per significar que generació i demanda han d'estar en equilibri. Aquí no pot guanyar ningú. No pot guanyar ningú. Si qualsevol que guanyi, sigui la generació, sigui la demanda, anem al col·lapse del sistema. Ens porta al col·lapse del sistema. Tant un com l'altre, eh? Tant si la generació guanya i hi ha més generació que demanda, o tant si la demanda és superior a la generació. Val? Per tant, estem en una situació en què l'electricitat s'ha de produir en el mateix moment en què es consumeix. D'acord? I per tant, això ja fa que hi hagi una dificultat important en el moment d'aconseguir aquest equilibri demanda de generació. El transport, quan una central vessa, una central de generació vessa la seva energia a la xarxa, l'energia no es traslada per la xarxa pels camins que nosaltres voldríem. Es traslada per la xarxa en funció de les condicions de les línies, de les condicions i de les característiques dels cables. És a dir, flueix per les línies d'acord amb unes lleis de la física, amb les lleis de Kirchhoff. Per tant, s'ha de dissenyar la xarxa de forma en què l'energia vagi allà on nosaltres volem que vagi. Llavors, perquè vagi allà on nosaltres volem que vagi, l'hem de dissenyar de forma que, aprofitant-nos amb les lleis de la física, acabi anant des del punt de generació en el punt de consum. Que aquests sí que els tenim definits. I, per tant, el que hem d'aconseguir és una xarxa que vagi d'un punt a l'altre de manera eficient i segura. Això fa que tinguem una xarxa molt mallada perquè hem d'arbitrar no solament camins que uneixin dos punts, sinó camins alternatius que uneixin dos punts per una eficient seguretat de subministre. Aquest fet de que la xarxa estigui mallada fa que qualsevol pertorbació en un dels seus elements, en una de les seves línies, provoca el que ni podríem dir, el que jo aquí ni dic, efectes col·laterals, que són significatius i que afecten de forma important en la resta de camins alternatius. A mesura que l'energia es traslada per la xarxa, aquest transport genera unes pèrdues en les línies i aquestes pèrdues es poden interpretar com un pH físic, com un pH físic d'aquesta energia circulant pel transport. Bé, això fa que l'energia elèctrica no sigui, necessiti d'un tractament molt específic, molt diferent a el que podríem tenir a qualsevol altre producte que ens intercanviem dintre d'un mercat liberalitzat com el que ens trobem. D'acord? Quin és el procés de subministrament? Pues el procés de subministrament és molt senzill. L'energia es genera en les plantes de generació, aquesta energia s'aboca en la xarxa de transport. Recordar que es defineix com a xarxa de transport totes aquelles línies que tinguin tensions superiors a 220, és a dir, les línies de 400 i 220 kilovolts. Aquesta energia es traslada a través de les línies de transport fins a les subestacions de transport, on es transforma a les tensions de distribució. I a través de la xarxa de distribució es reparteix en diferents subestacions de distribució en què en allà es produeixen altres nivells de transformació per
portar aquesta energia a tensions inferiors i a tensions de distribució. En el cas dels consums domèstics, es transforma a baixa tensió, 220 volts, que és la tensió que tenim tots nosaltres a casa nostra, o a tensions més altes, com poden ser en el rang entre 132 i 25 kilovolts, per subministrar en els consums industrials. Tota aquesta part, la part de generació fins a la subestació i d'alguna manera fins a la demanda, està controlat pel centre de control de l'operador del sistema de red elèctrica. La resta, tot el que és la gestió i els fluxos a través de la xarxa de distribució, això ho controlen els gestors de distribució, és a dir, les empreses distribuïdores que en són, a més, són propietàries de la xarxa de distribució, de la mateixa manera que Red Elèctrica, com a transportista únic, és propietari de la xarxa de transport. Per tant, aquí hem definit una mica quin és el flux. Generem l'energia, la transportem, arribem a uns centres en què la repartim en diferents xarxes de distribució. Aquestes xarxes de distribució fan el mateix d'anar a altres centres de repartiment, que són les subestacions de distribució, i des d'allà la fan arribar en els consumidors. D'acord? Com es gestiona tot això? Com està organitzat el... Com està organitzat tot això? Tot això necessita per poder fer tot aquest flux des de la generació fins als consumidors, necessita d'una part de gestió econòmica i una part de gestió tècnica. Val? La gestió econòmica la fan, per una banda, els agents de mercat i, per altra banda, l'operador del mercat. Qui són els agents de mercat? Són els generadors, els comercialitzadors i els consumidors. Quina relació hi ha entre tots tres? Doncs molt simple, els comercialitzadors van als generadors, li compren l'energia que després venen als consumidors. Per tant, són els, des d'un punt de vista econòmic, són els comercialitzadors qui compren l'energia en els generadors i la venen en els consumidors. D'acord? Mentrestant, i aquesta és una energia que ella ja de per si sola, com hem vist abans, ha sortit dels generadors i a través de les xarxes, el transportista i els distribuïdors s'han encarregat de que arribi en els diferents consumidors. Però des d'un punt de vista econòmic, són els comercialitzadors qui compren i venen en els consumidors. D'acord? Com ho fan per comprar i vendre aquesta energia? Ho fan a través del mercat majorista. Els comercialitzadors van en el mercat majorista i li diuen al mercat majorista: necessito, perquè jo conec els meus consumidors i sé quines són les seves necessitats per demà, necessito tanta energia. I al mercat majorista li pregunten als generadors quanta energia estan disposats a generar pel dia corresponent. Això és un procés que el mercat, l'OMIE, l'operador del mercat, fa cada dia pel dia següent. Cada dia li pregunten als generadors quanta energia estan disposats a generar i a quin preu estan disposats a generar-la. D'acord? I per la seva banda, els comercialitzadors li diuen en el mercat majorista, en l'OMIE, quanta energia necessitaran pel dia següent i a quins preus estan disposats a comprar-la, aquesta energia. Conforme? Per tant, el mercat majorista, l'OMIE, rep ofertes de generació, per una banda, amb un preu. Això per cada una de les hores del dia següent. Això ho fa l'OMIE cada dia per l'endemà. Cada dia per l'endemà, abans de les 10 del matí, l'OMIE rep les ofertes
i sobre la una ha fet ja, ha valorat les ofertes i ha fet la cassació. Què és la cassació? La cassació és confrontar les ofertes de generació amb les ofertes de demanda o les sol·licituds de demanda. I aleshores, quan aconsegueix equilibrar generació i demanda, n'estableix un programa. Estableix un programa pel dia següent, hora a hora. No solament estableix el programa, sinó que estableix un preu per cada hora. Val? I aquest preu per cada hora és funció dels preus de les energies generades, que de les ofertes que han fet els generadors per aquesta energia generada. D'acord? Per tant, tenim que hem fet unes ofertes, tant de generació com de demanda, les hem cassades, hem fet un programa. I en aquest programa no solament surt el preu, com deia, sinó que per cada hora estableix quin és el programa de generació de cada un dels generadors, de cada un de les tecnologies que han ofertat en el mercat. Que això és una mica el que ha explicat abans el Francesc de l'OMI, de les energies que resulta que participen en el mercat. Com que l'OMI, per fer aquesta cassació, el que fa és ordenar les energies generades, les ofertes de generació, per ordre creixent de preu, les va col·locant, diguem-ne, si podem utilitzar aquesta paraula, les va col·locant per ordre de preu. I, per tant, les va col·locant de les més barates a les més cares. I, per tant, les més cares acaben quedant fora. Qui marca preu? Marca preu l'última energia que entra a la cassació. Per tant, és la més cara. L'última energia ofertada, última energia per ordre de preu, per ordre de preu. L'última energia per ordre de preu és la que marca preu per aquell hora. Conforme? I, per tant, aquest és el programa base que l'operador del mercat fa cada dia a la una del migdia i que entrega a l'operador del sistema, en el gestor tècnic del sistema. A més a més, cada dia, quan el gestor tècnic fa l'execució d'aquest programa que el dia abans li ha preparat a l'operador del mercat, d'acord? Doncs el que es fa és perquè és reajustar aquest programa si necessita ser reajustat. Si necessita ser reajustat. Per tant, perquè s'ha de tenir en compte que és un programa que ha sortit a les 12, a la 1 del migdia, entre 12 i 1 del migdia surt el programa i, per tant, no s'executarà fins passades 12 hores, és a dir, fins a partir de les 12 de la nit. Per tant, en aquest període i les 24 hores següents poden haver-hi variacions. I, per tant, aquestes variacions s'han de analitzar. I les analitza a l'OMIE mateix. El mercat majorista analitza les variacions que puguin haver. I cada quatre hores fa una cosa que se'n diu el mercat intradiari. Cada quatre hores reanalitza el balanç i mira i fa una prospecció fins a final de dia. I mira a veure si hi ha hagut alguna variació respecte una variació en les condicions de la cobertura. Variacions en la cobertura, quines variacions poden haver-hi? Pues que una central s'hagi indisposat i hagi hagut de baixar càrrega, que la previsió de demanda que ha fet un comercialitzador pues, resulta que ha descobert que s'havia equivocat amb no sé què, que fa més vent del que s'imaginaven els aerogeneradors i, per tant, la producció eòlica és més alta o més baixa perquè no fa el vent que havien esperat. Per tant, cada quatre hores es reajusta aquest programa en fase d'execució. Per tant,
l'operador de mercat és responsable de què? De la gestió econòmica en el mercat diari, quan avui fa el programa per demà, o quan, i del mercat intradiari, quan avui reanalitza el programa d'avui, que ell va fer ahir. D'acord? Fins aquí tot el que el mercat majorista analitza o fa. Val? La gestió tècnica. Un cop, com deia, el mercat majorista ha fet aquest programa i l'ha entregat perquè l'executi a l'operador del sistema, l'operador del sistema el que fa hora a hora és agafa el programa, arriba a les 12 de la nit i diu, bueno, ara ja tinc el programa del dia següent. Què fa? Comprova que totes aquestes, totes les centrals que tenien que funcionar, funcionen, que la xarxa de transport està en disposició d'aportar l'energia corresponent i que la xarxa està disponible. Vale? I que la xarxa està disponible. I si no està disponible, fa les maniobres necessàries per aconseguir resoldre els problemes que puguin haver-hi a la xarxa. Aquest és l'altre aspecte, que és l'aspecte ja tècnic. Perquè, diguem-ne, l'aspecte econòmic i que hem determinat qui genera per cobrir què, això ja ho hem definit. D'acord? Això ja ho hem definit. I, per tant, ara és l'operador del sistema, el gestor tècnic, el que controla que el que s'havia definit per part de l'operador del mercat es compleix, que la xarxa funciona adequadament perquè no introdueixi cap problema en el transport i en el flux des dels generadors fins als consumidors, va? I incorpora cada 4 hores les modificacions que pugui fer l'operador del mercat en els mercats intradiaris, en les modificacions intradiàries cada 4 hores. Però com que l'operador del mercat fa l'intradiari cada 4 hores, en aquest lapsus que va en aquest paquet de 4 hores, les modificacions que puguin haver-hi són el que es coneix com mercats d'operació. Okay? I, per tant, aquestes sí que és el gestor tècnic, l'operador del sistema, qui en fa la gestió. I, per tant, és el que determina si s'ha de fer alguna modificació entre intradiari i intradiari, entre la modificació de les 4 de la tarda i la modificació de les 8 del vespre, si en aquest lapsus de temps s'ha tingut que fer alguna modificació, és l'operador del sistema el que se'n responsabilitza. I, per tant, és ell el que agafa i diu, pues, en aquí baixarem càrrega a tal central, en aquí pujarem càrrega a tal altra, etc. Tot això que suposa unes modificacions en el mercat, en el programa base fet pel mercat majorista el dia abans o en l'intradiari, suposa unes liquidacions que les fa l'operador del sistema. No he dit abans que totes les liquidacions econòmiques que resulten dels balanços que fa el mercat LOMIE dintre de l'entorn del mercat majorista, totes les liquidacions que en resulten, cobraments i pagaments, pagaments per part dels comercialitzadors en els generadors o cobraments dels generadors, doncs les liquidacions les fa l'operador del sistema. Després hi ha unes altres liquidacions, que són les que fan els comercialitzadors amb els consumidors. Però aquesta ja és una altra, aquesta ja és una altra, ja és una altra història que no hi entra al mercat majorista.
Per tant, en l'operació tècnica està l'operador del sistema, està el transportista, que és el que es preocupa de que la xarxa estigui en correcte estat de funcionament i que fa el manteniment i que actua en les possibles incidències que pugui haver-hi en la fase d'explotació i funcionament. El mateix fan els gestors de distribució, a través de les empreses distribuïdores, que són les propietàries de la xarxa de distribució i, per tant, són els que fan el manteniment de la xarxa de distribució, són els que fan el manteniment de la xarxa de distribució, controlen, reparen les avaries, etc. Per tant, tenim separat el que és transport, i aquí abans ho vèiem, aquí, en aquesta zona d'aquí és on tenim, entre cometes, si em permeteu la paraula, la frontera entre el transport i la distribució, val? Aquí és on tenim la frontera. Tot això d'aquí és responsabilitat del transportista i tot això d'aquí és responsabilitat del distribuïdor. Per tant, per cada un dels consumidors acaba tenint relació amb dos agents, amb el comercialitzador i amb el distribuïdor. Jo crec que moltes de les coses que queden reflexades en aquest esquema ja les hem comentat una mica. És a dir, tenim uns generadors que aquí els hem separat entre energies renovables i generadors convencionals, que serien, que podríem dir-li, renovables i no renovables, i els he separat una mica perquè, diguem-ne, estem en una fase, com dèiem abans, en la fase de la descarbonització, anem a les energies renovables i, per tant, ja sembla que el que són els generadors convencionals aniran perdent pistonada amb el temps i acabaran agafant un elevat protagonisme les energies renovables. Però bé, no, ara, en aquests moments, aquí, del que estem parlant no és de la descarbonització i de les energies renovables, sinó és una mica com funciona tot això. Val? Aquí, en aquest esquema, com podeu veure, en traç continu és el flux de l'energia. Aquí tenim una energia que ve dels generadors, passa per la xarxa de transport, passa per la xarxa de distribució i arriben els consumidors. Consumidors de potències contractades per sota dels 10 kW o consumidors de potències contractades per sobre dels 10 kW. Els 10 kW és una frontera, val? I ara la veurem, aquesta frontera, i veurem per què hi ha aquesta frontera. En traç discontinu és la part que n'hi podríem dir d'informació. O comunicacions. Estem parlant de l'energia que flueix per les línies contínues, les comunicacions que flueixen per les línies descontínues. Els generadors donen en l'operador de mercat les seves ofertes de producció, els comercialitzadors li donen a l'operador de mercat les seves ofertes de demanda, l'operador de mercat fa la cassació, la traslada en els comercialitzadors i els comercialitzadors tenen un contracte amb els consumidors per vendre aquesta energia que han anat a comprar en el mercat majorista. D'acord? Per tant, els de comercialitzadors o de contractes n'hi ha de dos tipus. Val? Per potències contractades de més de 10 kW, que tenen l'obligació d'estar en el comercialitzador que vulgui, però a mercat lliure, el que es coneix com a mercat lliure. Val? I, per tant, què vol dir estar a mercat lliure? Vol dir que el consumidor i el comercialitzador han arribat a un acord i han fet un contracte de més o menys llarg termini. Llarg termini, quan dic
llarg termini estic pensant en contractes d'un any, més o menys. A vegades, alguns casos poden ser superiors, però ningú s'arrisca, ni els consumidors ni els comercialitzadors, a fer contractes més llargs. Amb la qual cosa estableixen un preu de l'energia d'acord amb el marc de les tarifes definides en el BOE pel Ministeri, d'acord amb el marc, defineixen un preu de l'energia per un període. Això és obligatori per tots els consumidors que tenen potències contractades de més de 10 kW. Per contra, a tots els consumidors que tenen potències contractades per sota dels 10 kW, o alguns també poden estar o estan a mercat lliure, és a dir, que consumidors domèstics amb potències contractades que poden ser de 5, 6, 7 kW com a molt, poden haver subscrit un contracte amb un comercialitzador per un preu fix. I després n'hi ha uns altres que en el cas del sistema nostre és de l'ordre d'uns 10 milions de consumidors o 10 milions de contractes que tenint potències contractades que estan per sota dels 10 kW, tenen el que se'n diu consumidors a PVPC. PVPC són les sigles de Precio Voluntario del Pequeño Consumidor. Aquest preu és un preu que resulta del preu del mercat majorista. Per tant, no requereix que hi hagi hagut un acord previ entre comercialitzador i consumidor, sinó que un diu: jo tinc un contracte amb un comercialitzador i aquest comercialitzador jo li dic: jo vull estar a PVPC, i ell diu: doncs vale, PVPC. I què em cobrarà el de PVPC? Em cobrarà el mateix més el que resulti dels mercats d'ajust. Recordeu que abans hem parlat dels mercats d'ajust, que són els costos addicionals que s'introdueixen en les variacions que hi ha entre intradiari i entradiari. Per tant, el PVPC és un valor directe del valor que resulta del mercat majorista. Aquests valors, aquests números que han sortit a la tele estan sortint a la tele cada dia, doncs aquests. Aquest. Doncs aquest valor és el valor que configura la factura que fa el comercialitzador en el consumidor que està a PVPC. Quina diferència hi ha? Com que abans el Francesc parlava una mica de preus i l'Anna també ha parlat una mica de preus, anem a fer una mica de veure què passa amb tot això. No? És a dir, el que estava a PVPC el dia que el preu del mercat majorista puja, doncs és com quan puja el peix en la llotja, i el dia que el preu en el mercat majorista baixa, baixa el preu. I, per tant, el comercialitzador, com que ell fa lectures cada hora, és capaç de diferenciar el que un consumidor ha consumit el dimarts del dimecres del dijous. I és capaç d'aplicar-li un preu diferent el dimarts, el dimecres i el dijous. I aquest preu és el que surt del mercat majorista. D'acord? I, per tant, els que tinguin PVPC, cada dia, quan miren a quan està el peix a la llotja, saben què és el que pagaran per l'energia aquell dia. I, per tant, el seu preu anirà oscil·lant, però en aquests últims temps d'oscil·lacions poques, perquè està amb una rampa de pujada pròpia d'un coet estratosfèric. Per altra banda, els comercialitzadors que estan
a Mercat Lliure, aquests tenen una, entre cometes, tranquil·litat. Val? Tenen, entre cometes, una tranquil·litat. I per què dic que una tranquil·litat, entre cometes? Tenen una tranquil·litat en tant en quant el seu preu contractualment no està afectat pel PVPC, perquè el seu contracte diu a vostè li cobraré 15 cèntims i ja està, i cobraré 15 cèntims des d'avui fins al dia que s'acabi el contracte, però el dia que s'acabi el contracte ja ens trobarem. Vale? Ja ens trobarem. I el comercialitzador, com que ha estat comprant energia en el mercat majorista a uns preus molt alts, però ha estat venent a uns preus relativament baixos, doncs aquestes diferències econòmiques entre els preus alts als quals compra i els preus baixos als quals ven, doncs, si ha aconseguit no quebrar abans, el dia que tornin a sentar-se a veure com renovem el contracte, li passarà factura per totes aquestes diferències no traslladades. Totes aquestes diferències no traslladades. I per això segur que heu vist en els mitjans de comunicació que s'està parlant de que hi ha alguns comercialitzadors que comencen a témer per la seva continuïtat, per la seva estabilitat econòmica, perquè estan comprant car i venent barat. Va? Una cosa que se m'ha oblidat comentar és que els comercialitzadors de APVPC són el que es coneix com a comercialitzadors de referència. I comercialitzadors de referència a Espanya només n'hi ha 5, que són els grans comercialitzadors. Val? Tot el reste, que n'hi ha molts de petits comercialitzadors amb diferents paquets de clients, n'hi ha alguns que tenen més clients, altres que en tenen menys, aquests només poden anar a Mercat Lliure. Val? Aquests només poden anar a Mercat Lliure. O només poden fer contractes amb consumidors a Mercat Lliure. I, per tant, s'han d'espavilar a fer contractes competitius amb la seva competència, contractes a termini, contractes vinculats, etc. Aquí hi ha una llarga història al voltant de tot això. Però que la pujada de preus, per una banda, i el preu estable de venda, per l'altra, això els fa que els hagi perjudicat notablement. I tots aquells consumidors que estiguin a Mercat Lliure, que tinguin un comercialitzador que no sigui un comercialitzador de referència, que potser el ser més gran té més, com diria jo, més potència financera, val? Per suportar aquests vaivents, els comercialitzadors, quan, que encara no s'han donat el cas, però hi ha moltes alertes. Si el comercialitzador té que suspendre la seva activitat, els clients passen en el comercialitzador de referència de la zona. D'acord? Bé, jo em sembla que amb tot això jo crec que hem fet una panoràmica molt, molt bona de com funciona el sector. No? Aleshores, jo, per acabar una mica això, aquesta és una mica la curva que hi ha el Francesc abans ens ha ensenyat, ell ens ha ensenyat la d'avui, jo porto la del dimecres, el del dimecres passat, en definitiva té la mateixa forma, dir-vos que, per exemple, aquesta forma és pròpia de l'estiu, de l'època de l'estiu, i ara quan a partir de la setmana que ve, a partir del cap de setmana que ve, amb el canvi d'horari, doncs tot això es trastoca una mica. Ara tenim una punta a la tarda, tenim una mitja punta al dematí,
pues, a l'hivern, per efecte de l'escurçament del dia, aquesta punta de la tarda es trenca i salta, d'alguna manera salta el dematí. Això és una qüestió accidental. Aquesta és el diagrama de com es va cobrir la demanda del dimecres passat. He agafat el dimecres perquè el dimecres és el dia de referència de la setmana, és el que és per significar una setmana sempre s'agafa el dimecres. Aquí es pot veure coses com aquí tenim la fotovoltaica col·locada en aquesta zona d'aquí, tenim el carbó que pobret ja quasi no fa res perquè està ja quasi parat, ja pràcticament el carbó és, jo diria, li podria posar l'etiqueta de testimonial, al carbó li podríem començar a posar l'etiqueta de testimonial a la data d'avui. A final d'any hi ha algunes de les centrals que em sembla que estan per aquí funcionant que ja tenen data de parada, per tant, si mirem aquesta cobertura d'aquí al mes de gener ens podem trobar que hi hagi menys carbó que el que hi ha ara. Tenim aquí la nuclear que ella pues, va a lo suyo, amb carga estable. Tenim aquí una eòlica que n'hi podríem dir mitja, perquè està per de l'ordre dels 5.000, 6.000 megawatts, amb una potència instal·lada bastant alta, per tant, estarien uns valors mitjos. I el que també crida l'atenció, per exemple, és que aquí estem veient que en aquesta hora on tenim una sèrie d'energies que no podem parar, perquè no podem parar la nuclear, no podem parar l'eòlica, no podem parar la fotovoltaica, què més? El carbó tampoc el podem parar perquè si el parem després costa molt arrencar-lo. Per tant, què es produeix? Es produeixen intercanvis d'exportació, que és això gris. Aquí hem importat energia per cobrir la punta. Com hem cobert la punta? Amb importacions i amb hidràulica. Hem cobert la punta amb més importacions e hidràulica. I, per contra, el que hem fet ha sigut exportar i bombejar quan ens hem trobat amb unes hores amb les que no hem pogut parar. Això que ara encara tenim, i espereu que no li he perdut, però ens sembla que és això beix. Aquí tenim el cicle combinat, que és el que tanca. El cicle combinat és el que tanca el balanç. El tanca des d'un punt de vista econòmic i el tanca des d'un punt de vista tècnic. ¿Vale? Per les seves característiques tècniques i per la seva flexibilitat en l'operació. D'acord? Per tant, aquí ens trobem que l'únic que té una certa flexibilitat és el cicle combinat i l'aigua. Els altres es posen a funcionar i funcionen i generen el que generen. Va? Per tant, a mesura que això augmenti, el verd augmenti, és a dir, l'eòlica augmenti i augmenti la fotovoltaica, aquests moments de tinc energia i no la puc col·locar perquè no tinc prou demanda, aniran augmentant. I, per tant, ens hem de preparar per ser capaços de gestionar tot això. Bateries, bombejos, etcètera, etcètera. És a dir, i a més, un altre factor, i és que de la mateixa manera que la nuclear no li afecta res, o el carbó no li afecta res, doncs aquí ens afecten les condicions, aquí en la fotovoltaica ens afecten les condicions meteorològiques i en l'eòlica ens afecten les condicions meteorològiques. D'acord? Si ara veiéssim, si ara això que tenim aquí el gràfic d'un dia representéssim el gràfic de diversos dies, veiem que l'eòlica va seguint les batzegades de la meteorologia.
I, per tant, a vegades estem, a vegades estem a 10.000 i a vegades estem a 4.000. Entre 10 i 4, la diferència són 6. 1.000 és l'equivalent a 6 centrals nuclears. Val? Per tant, ojo, cuidadet, perquè tot això suposa una sèrie de variacions importants. Val? Tot són dades i jo crec que es comenten soles. He tractat de veure unes quantes dades rellevants del sistema, comparant Espanya amb Catalunya. Tenim 43.000 quilòmetres de xarxa de transport a Espanya i 4.700 a Catalunya, 960.000 quilòmetres de línies de distribució a Espanya i 40.000 quilòmetres de línies de distribució. Això des del punt de vista de transport. Hem tingut una demanda anual de 236 terawatts i a Catalunya gairebé 44. Val? Això és, diguem-ne, aquests valors de potència... perdó, abans també parlàvem, tenim una potència instal·lada a nivell peninsular de 110 gigawatts i 12 gigawatts a Catalunya. Val? Aquí aquests valors de potència instal·lada i generació estan distribuïts, estan repartits per les diferents tecnologies a nivell peninsular. He tractat de buscar una mica l'evolució de la demanda. Vam tenir una baixada en els últims 10 anys, vam tenir una baixada en el 14. Tot això està lligat a l'evolució econòmica. Vull dir, el 14 vam tenir una certa crisi que després hem recuperat i en el 18 l'hem tornat a perdre i el 2020 pues, la pandèmia. L'evolució de la generació, aquí potser coses que es veuen, se'n poden veure moltes, però coses així molt ràpidament, coses que es veuen. El carbó ha anat baixant i fixeu-vos que aquí en el 2020 ja comença a ser testimonial. Si mirem les renovables com l'eòlica i la fotovoltaica, estan cap amunt i és el que tenim que aconseguir, que estiguin cap amunt i que vagin cap amunt i promoure tot això el més possible. El cicle combinat, que ell, doncs, com que tanca balanç, doncs, primer oscil·la amb la demanda, oscil·la més amb la demanda i oscil·la també amb el que fan els altres. I la hidràulica, doncs, té oscil·lacions que són funció de la hidrolicitat, de les aportacions que han tingut. I per acabar, els saldos internacionals, aquí vam, els primers anys d'aquests últims 10, vam tenir una fase exportadora i ara aquí estem en una fase fortament importadora i aquesta fase importadora s'ha degut a que en el 2015 es va posar en servei la interconnexió en França a través dels Pirineus Orientals, el qual va donar una major capacitat d'intercanvi. Aquesta major capacitat d'intercanvi ha fet que es poguessin comprar energies a fora, principalment a França, clar, i aquestes energies s'han comprat a preus que estan per sota dels preus de generació d'aquí i, per tant, el que han fet ha sigut abaratir el mix de generació en el sistema. I acabo. Gràcies per la vostra atenció i, com deia l'Anna, pues estic a la vostra disposició per les preguntes que considereu. Moltíssimes gràcies, Lluís. Moltes gràcies per tota aquesta explicació, per tots els detalls que ens has donat. Tenim preguntes i anirem a veure si, per no passar-nos de les 8, per intentar tancar com màxim a les 8:05. Per tant, us llanço les preguntes. Si, Lluís, les primeres van anar adreçades a tu i després tinc una que sí que m'agradaria adreçar-la a tots dos. Comencem. Daniel Trissant comenta que quant de temps passa perquè un electró faci el circuit d'anada i tornada des del generador? Si s'ofereix tants quilovatios durant tantes hores a un preu?
I si el preu també es reajusta cada 4 hores. Lluís, quan vulguis. Sí, a veure, la velocitat és, se suposa que és instantània, eh? La velocitat de l'electró és instantània. El reajust del preu, els reajustos que es fan horaris en els intradiaris són, si es refereix, interpreto que la pregunta és què passa amb els reajustos intradiaris. Sí, val? Sí, correcte. Sí, i la resposta és, si els reajustos que es fan en els intradiaris són molt petits, no vol dir... Què vull dir amb això? Vull dir que si per avui, avui si no m'equivoco, per demà a la punta, el preu màxim a la punta eren 270 euros per megawatt hora i la mitja del dia són 215. Val? Pues, a lo millor el 270 es converteix en 271. Val? No hi ha grans diferències. No hi ha grans diferències com perquè tingui un canvi substancial en el preu. De la mateixa manera que els mercats de el que es coneix com a mercats d'ajustos, que és el que es fa entre dos intradiaris, també són molt petits. A l'hora de la veritat, si es miren les quantitats, els diners que es mouen en el mercat majorista i els diners que es mouen en el mercat d'ajustos o en els intradiaris, doncs no passen del 2 o 3% anual. Val? No sé si... I després, em sembla que parlava de les ofertes, doncs els comercialitzadors doncs, bueno, fan tot tipus d'ofertes. Vull dir que a l'hora de fer ofertes tothom és molt, molt imaginatiu i fa ofertes lligades a diferents quantitats, a hores, i si consumeixes més de nit, que si consumeixes més en punta, més en valle, etc. Això sí, vull dir, les ofertes estan obertes a tot. Vale. I ara el que sí que m'agradaria adreçar, perquè ja per una part tenim Daniel Trissant, que continua preguntant, no? La mateixa pregunta que està relacionada amb la que ens acaba d'arribar de Cristina. Diu, així doncs, diu Daniel, així doncs el preu més car perquè ho és i el deixen entrar en el pool. I com a continuació, Cristina comenta, quin sentit té que el preu del mercat marqui la darrera tecnologia? Suposo que una inversió ha de tenir un retorn relacionat amb els seus costos de construcció i explotació envers el de venda. Essent totes les tecnologies diferents i algunes més amortització que les altres, no entenc aquesta determinació del preu de venda. En el mercat dels tomàquets no van tots al preu més car. És complicada, eh, Lluís? Sí. Aquesta és... ha posat el dit a la llaga, ha posat el dit en el tema que està en discussió. No? A veure, el mercat majorista és un mercat marginalista. Mm-hmm. Val? Per tant, jo no sóc economista i l'Anna en sap bastant més que jo d'això, eh? Tothom defensa que el mercat és la millor forma d'establir els preus és amb un mercat marginalista, que és el que tenim en aquests moments establert i que està establert en tots els països d'Europa. En tots els països d'Europa. Primera qüestió. Segona qüestió. No anem a costos. No s'oferten costos. S'oferten preus. I dic això perquè això pot explicar una cosa que ha dit abans el Francesc, quan el Francesc ha dit és que hi ha hores que qui marca preu és la hidràulica. I algú pot pensar, hombre, la hidràulica marca preu? Sí, perquè marca el preu d'oportunitat. No és el preu lligat al seu cost, és el preu d'oportunitat. Vale? És el preu d'oportunitat o de substitució. Diu, perquè si jo no faig aigua, algú farà gas. Si jo no genero amb aigua, algú generarà amb gas. I si genera amb gas, valdrà 270.
val? Els preus. I tot això ve lligat a la problemàtica de que estem els costos del sistema són costos binomis. Què vull dir amb costos binomis? Són costos que incorporen els termes fixes i termes variables, costos d'inversió de la central i costos variables, diguem-ne, de combustible. Alguns tipus de generació que no hi ha combustible, però en el carbó hi ha combustible, en el nuclear hi ha combustible, en el fuel hi ha combustible, en els cicles combinats hi ha combustible. Però tots tenen inversió, cost fixa, i tots tenen combustible, variable. El que passa és que les centrals que tenen un cost d'inversió molt alt acostumen a tenir un cost variable molt baix. I a la inversa. Val? Llavors, el problema estriba en que amb costos variables o amb preus variables, perquè el que estem pagant és per quilowatt hora, és a dir, energia, estem pagant energia e inversió. Va? I, per tant, aquí, d'alguna manera, hem de retribuir les dues coses amb els preus. O sigui, els preus són per retribuir costos. Les coses que... Això és així. Vull dir, els generadors han de cobrar per repercutir els costos, no? I no sé si he contestat. Sí, perfectament, Lluís, perfectament. Si he contestat a la pregunta. Si ens podem abreviar una miqueta en les respostes. Sí, perdona. Vale? Però... Perquè ens queden 4 minuts per les 8, però intentarem donar fins a les 8:05 i bueno, tenim que passar a la cloenda. Fetsentelles diu el següent. El sistema elèctric espanyol, el terme potència, porta el 40% dels ingressos totals. Això mentre que els costos fixes, peatge més transport, representa un 17%. En canvi, als nostres veïns, el terme fixe de potència representa el... Diu, detalla, Portugal 23%, França 22%, Alemanya 100% dels ingressos del sistema. Això fa el tema de Podcar i l'electra barata. Conseqüències. L'energia barata no incentiva la inversió en autoconsum. Veieu la possibilitat de que això canviï? En aquests moments hem de tenir en compte de que els termes fixes tarifaris, els termes fixes en les tarifes, el que estan retribuint són els peatges i els càrrecs. I una part dels costos fixes de generació, de fet, estan retribuïts a través de la generació. És a dir, quan nosaltres agafem la factura de qualsevol consumidor, en la factura de qualsevol consumidor hi han tres parts. Una part que és el terme fix, una altra part que és el terme variable o d'energia, i després hi ha els impostos. I els impostos graven, hi ha l'IVA i l'impost de l'electricitat, però graven sobre les dues partides anteriors. Què retribueixen els costos fixes? Els costos fixes retribueixen bàsicament dues coses. Els càrrecs, que són tota una sèrie de lo que se'n diu els costes del sistema, i els peatges. Els peatges retribueixen les xarxes de transport i distribució. Okay? Què retribueixen els costos variables? El terme variable o d'energia retribueix una part dels peatges, és a dir, retribueix una part de la xarxa i retribueix l'energia. I dintre de l'energia, tal com he dit abans, els preus que surten del mercat majorista i se'n van al PVPC o se'n van en el mercat lliure,
En definitiva, estan retribuint el terme fixe i variable de l'energia. D'acord? Tot això, que aquesta és l'estructura que tenim aquí, avalada per diferents reals de decrets del Ministeri en el BOE, són de molt difícil comparar amb això que estava dient el Pep. Va? Perquè cada país és sobirà per repartir. O sigui, els països no són sobirans per definir el mercat majorista. El mercat majorista ve definit amb una directiva de la Unió Europea. Ha de ser així, ha de ser marginalista i s'ha de fer d'aquesta manera. I això és com es fa. Val? Però el que té sobirania a cada país és que un cop jo tinc una sèrie de costos, com els poso a la factura perquè a través del que paguen els consumidors retribueixin tots aquests termes. I no m'allargo més perquè el meu rellotge ja marca les 8 del vespre. I passem ja a l'última pregunta. Hi ha Marta Pamies, i la lligaré amb una pregunta que us volia fer a tots dos. Marta Pamies diu, per què el preu fa un any era d'uns 40 euros i ara és de 200 de mitjana? Què és el que ha fet que ho hagi encarit en un any? Sé que algun encariment era per emissió de CO2, és dir, hi ha el que es vol referir-se als drets d'emissió de CO2 per les hidràuliques, i les eòliques no serien per compensar. Això, diguem-ne la diferència aquesta del preu, no? Per la qual està preguntant Marta, jo sí que voldria fer-vos una pregunta abans de tancar, i us demano, sisplau, 4 minuts. Tot això està relacionat per dir-nos, bueno, fins a quin punt la infraestructura física del sistema, ja sigui les centrals de generació, el transport, distribució, que estaves explicant abans, Lluís, dels costos, etc., ens exposa les fluctuacions dels preus, és a dir, els preus als d'electricitat, no? Que fa referència a Marta Pamies també, que estem patint, posa en evidència com de vulnerables són davant dels desequilibris a nivell geopolític que estan passant amb els preus que hem patit, els augments de preus del gas natural, no? És més vulnerable, no? I aquí va la meva pregunta i ho relacionem tot amb la companya de Marta. És més vulnerable el sistema espanyol que altres països europeus? A la última jo diria que no. I ara vaig a la primera. Vale. A la última jo contestaria no. No, perquè la vulnerabilitat... I ara... Contestant a la primera, veuràs per què contesto que no a la segona. Vale? A veure, els preus que ara tenim en aquests moments els marca la tecnologia més cara que entra a la cobertura. I la tecnologia més cara que entra a la cobertura és el gas natural, els cicles combinats que utilitzen gas natural. Quins són els dos factors que intervenen en el preu de la generació amb gas natural? Són el gas natural i les emissions de CO2. Va? Llavors, què ha passat? Si tu mires com han evolucionat els preus des de principis d'any fins ara dels gas naturals i els drets d'emissió, veurem que el gas natural avui estava a 96 euros per megawatt hora i a principis d'any estava a 20, 20 i alguna cosa. I els drets d'emissió de CO2, que ara porta uns dies que sembla que comença a baixar, però baixar vol dir que han passat de 60 a 58. Això és baixar. Que han arribat a 60, a principis d'any estaven a 20. És a dir, uns hem passat de 20 a 90, a 96 o 98, que estava, i els altres han passat de 20 a 60. Vale? Això fa que un s'ha multiplicat per 4 i pico i l'altre s'ha multiplicat per 3. Pues 4 i pico i 3, pues,
et justifiquen o t'expliquen per què a principis d'any teníem preus de mercat majorista de 40-50 i ara estem, avui estàvem, o avui per demà, el mig diari estava a 215. Val? Aquesta és l'explicació. Llavors, com que en aquí el que pesa són dos factors que són són el gas i el CO2, la nostra vulnerabilitat és la conseqüència del que estan fent els mercats internacionals, el gas, el si resulta que el contracte amb Argèlia, que si resulta que Rússia ha pujat el preu, que si resulta que el Gulf Stream 2 no es pot posar en marxa perquè no sé què i no hi ha gas, Xina està comprant gas a tutiplen perquè té por de l'hivern i, per tant, hi ha iniciat, encara que no ho explica, ha iniciat una certa descarbonització i, per tant, està substituint totes les seves centrals de carbó amb centrals de gas, etc. No? I tot això, per tant, diguem-ne, nosaltres som més vulnerables que els altres? Pues, més vulnerables que els països europeus? No, perquè estem una mica a les mans de... Perdó, però estem a les mans del Putin. Vull dir, si li dona per tancar l'aixeta, ens tancarà l'aixeta a tots 27. Val? Abans es fer referència, no, al mercat marginalista, perquè van sortint coses, però ja tindrem que anar cap a la cloenda. Sí que és veritat, estem preparant alguna cosa sobre el mercat marginalista per posar-lo més sobre la taula. Com deies, el mercat marginalista és el funcionament que té el mercat energètic en tota la Comunitat Europea, és a dir, ha estat, diguem, aprovat per tots els països europeus. Una altra cosa és que si aquest és el mercat idoni o no, el funcionament d'aquest mercat marginalista, si l'idoni o no. És un tema perquè necessitarien un altre webinar, així que em disculpo per algunes preguntes que puguin sortir respecte al mercat marginalista. I ja com que ja ens estem passant d'hora i per acabar el més puntuals possible, només agrair tant a Lluís Pinós com a Francesc Bonveí per les vostres explicacions que ens heu donat avui per aclarir més, no? I donar més respostes al funcionament del mercat espanyol elèctric. I ja per tancar passo la paraula a Francesc Bonveí. A veure, sí que faré un comentari sobre aquesta darrera qüestió que ha sorgit en relació amb els preus i la vulnerabilitat del sistema espanyol. A veure, en la qüestió dels preus, jo vull recalcar una qüestió, i és que, evidentment, els preus actuals són molt alts. Però això no vol dir que els preus que teníem l'any passat, els darrers anys, fossin baratos. Ja eren cars dins del context europeu. El que sí que passa és que ara ho són més. Després, home, jo discrepo amb això, estic d'acord amb tot, però potser del punt aquest de la vulnerabilitat hi ha matèria de discussió, perquè de l'estructura de generació que tenim instal·lada, doncs, és clar, si mirem el que passa a les importacions, el que comentàvem abans, i que les importacions bàsicament venen de França i que estan actualment, a dia d'avui, al voltant dels 50-60 euros, home, perquè doncs, el país del costat té aquests preus, diguéssim, de mercat majorista. Doncs és evident que és perquè té una altra estructura productiva, val? Llavors, doncs, que és bona o dolenta, no ho sé. Aquí només intentem aportar fets, comentar xifres, però, evidentment, doncs, defugim un posicionament. Això no vol dir que cadascú de nosaltres tingui les seves opinions. Finalment, doncs, agrair moltíssim al company Lluís i a l'amiga Anna la seva cooperació en aquesta jornada. També agrair a la
l'acollida de la Societat Catalana de Tecnologia i els serveis tècnics de l'Institut d'Estudis Catalans i anunciar-vos que, de fet, això és un cicle que continuarà. Compto, no tenim encara una data fixa, però ja ho anunciarem, està en bon camí. La següent sessió serà sobre mercats diferents, o sigui, sistemes elèctrics diferents de l'espanyol, per poder també veure tot el que hem explicat avui amb una certa perspectiva. Llavors, doncs, parlarem breument del sistema als Estats Units i també del sistema francès, que estan aquí al costat i amb el que tenim intercanvis. Després, a veure, també està en perspectiva, no? N'hem parlat de, justament, com que hi ha molt de rebombori entorn del mercat marginalista, doncs de poder tenir també una sessió amb economistes respecte a això, a la teoria i pràctica dels mercats. A veure si en traiem l'entrellat. I agrair finalment doncs, als assistents la seva participació i esperem que ens veurem aviat. Gràcies.